persones. El Col·legi de Notaris de Catalunya obre una notaria gratuïta a la illa de la Palma. El volcà ha provocat un embolic jurídic considerable i els notaris sense fronteres, si se'm permet aquesta expressió, assessoraran els damnificats per l'erupció. El primer que ha anat a la illa és el degà del Col·legi Català. Senyor José Alberto Marín, bon dia. Hola, bon dia. Com ha pogut arribar a la illa en un moment en el qual hi ha restricció de trànsit aeri? Vam tenir sort perquè vam agafar l'últim avió que va aterrar a l'illa. Vam venir el dia 1 al migdia, vam aterrar i a continuació, al cap d'una hora, ja van deixar d'operar les companyies aèries i sí que segueixen operant els vaixells, el que fa és que hi ha una demanda important i hi ha un col·lapse de gent, sobretot la gent que hi era a l'illa, que va venir a passar el pont de l'1 de novembre i que no podem tornar. Que aquesta és la gran paradoxa, no? D'una banda, el govern de la illa de la Palma dient, sisplau, que no vingui ningú, que hi ha massa risc, però d'altra banda hi ha tantes persones a veure el volcà que els hi ha hagut de posar transport per poder-s'hi apropar. Sí, hi ha molta contradicció. És una illa que té dues parts, la part oest, la part est. Hi ha una part que és pràcticament no saps que hi ha volcà, només per una mica de cendra que arriba i esperemos que no tenen una miqueta, però a l'altre costat és més complicat. La situació és complicada perquè tenim molta cendra, la qualitat de l'aire és molt dolenta. De fet, els municipis en què estem nosaltres està la gent confinada, no hi ha col·legi, no aconsellen sortir al carrer, no poden confinar perquè la llei no ho permet, perquè no té previst una erupció volcànica com a causa de confinament. I per tant, la situació és complicada. Malgrat això, ahir a la nit jo tornava de la notaria cap al desallotjament i la gent era, les carreteres col·lapsades de turistes, caminant per la carretera, unes condicions molt adverses, però també els habitants de l'illa diuen si aturem el turisme, què fem? No tenim mitjà de vida, no? Per tant, és una paradoxa, perquè per un costat és que han patit totes les conseqüències de les colades de lava estan destrossats i els municipis afectats també, i per un altre, doncs, de l'altre costat de l'illa, que és on van els turistes, estan contents perquè ja estan plens i s'està fent un bon negoci, aquests passen d'un costat a l'altre, veuen el volcà i tornen al costat bo. I perquè, clar, els que han patit l'erupció volcànica directament pateixen ara la presència dels turistes que hi ha molts serveis d'emergència, els bombers, la UME, tenen que estar tot el dia netejant taulades, però si pesa moltíssim la cendra, hi ha molts serveis treballant, i al mig un munt de cotxes de lloguer, de turistes, anant d'un costat cap a l'altre per veure el volcà. És una cosa molt curiosa. Una experiència que vostè està acumulant, també en aquest cas com a notari, ampliant el seu coneixement i oferint-lo a aquelles persones que necessiten els seus serveis, perquè hi ha una iniciativa del Consell General del Notariat, que suma tots els col·legis notarials d'Espanya, i a l'illa també s'hi han desplaçat notaris dels col·legis de Canàries, òbviament perquè els hi correspon, però també de la Comunitat Valenciana, amb la voluntat de, els propers mesos, ajudar a totes aquelles persones que hagin pogut perdre la casa, tenint en compte que, esclar, que no s'ha perdut la casa de qualsevol manera, la van haver d'abandonar de pressa i corrents perquè la lava amenaçava. Com es pot justificar que tu tenies una casa allà on no queda res perquè la lava ho ha tapat absolutament tot, si a més resulta que tota la documentació de la casa, amb una mica de mala sort, va quedar amb un calaix que també està submergit a la lava? És una situació excepcional, inèdita. En primer lloc, hem de dir que nosaltres, els notaris, sempre estem al peu de terreny, estem al peu del volcà. Amb la pandèmia hem estat treballant tots els dies amb un risc important atenent al ciutadà. I ara que tenim uns ciutadans que tenen un problema molt greu. I és que aquesta illa és una zona, la part que està pel volcà, de famílies que sempre han viscut on viuen, on vivien, i no han tingut la sensació de necessitat de tenir una documentació pública, una escriptura notarial. Aquí tenim ara dos grups de persones afectades. Els que tenen escriptura notarial, que poden justificar perfectament la seva propietat, i si l'han perdut i ha quedat sota la lava, es demana còpia d'arxiu notarial, que està en un lloc segur i es poden expedir les còpies, i per tant podem acreditar la seva titularitat. I és un percentatge molt alt, més del 60-70%, que no tenen documentació pública i que, com vostè deia molt bé, han sortit corrents, han agafat el mòbil i poc més, i totes les seves pertinences, els records, les vivències, tot ha quedat cobert per la lava. A nosaltres, què hem de fer? Nosaltres farem un document que es diu acta de notorietat,
que és que nosaltres, els notaris, declarem notori, tothom sap que aquesta persona era propietària d'aquesta propietat. Tenia suport del cadastre, de les parcel·les, el que passa és que el cadastre no és una institució que tingui com a finalitat la proclamació de titularitat, sinó és un suport fiscal per cobrar impostos i que és està molt ben desenvolupat i és molt modern i tecnològicament serveix molt com a justificació, però necessitem més proves. Com deia, han agafat els mòbils, les fotografies que tenen els mòbils, també serveix per veure què era el que tenien, perquè no és només la titularitat del terreny, és que quina casa hi havia al terreny i que està declarada, no està declarada, era legal, no era legal. Aquí en plantacions que són les plataneres, que valen molts diners, perquè construir una platanera és una obra, una feina molt cara, valen molts diners. I tot això ho farem mitjançant aquestes proves. També testimonis, tenim també el suport dels ajuntaments, tenim l'ajuntament, tenim una regidora al meu costat que coneix a tothom i em diu si és així, tenim també la policia, el que es dona informes que demanem, si tenim tot el suport de tothom per arribar a un judici segur de que aquesta persona era titular d'aquesta finca. La finca existeix, o sigui, encara existeix, perquè tenir 30 metres de la... Sí, sí, efectivament, no? Per tant, es tractaria en aquest cas i de manera excepcional donar veracitat a partir del testimoni verbal d'allò que en unes altres condicions necessitaria el testimoni de la documentació escrita. Exacte, sí, és com una mena de petit judici, però molt segur, amb moltes garanties, i nosaltres arribem al convenciment de que aquesta persona era la propietària. Per aquí, com deia abans, el cadastre està equivocat, ho rectificaríem, testimonis, rebuts, documents, assegurances, i tot el que pugui acreditar, i també posem uns edictes, tant al tabló d'anuncis de l'Ajuntament com al tabló d'internet de l'Ajuntament, perquè tothom pugui consultar i que no hi hagi, diguéssim, ocupacions de cometes de finques que no pertanyen als que diuen que són propietaris. Tothom té informació de que aquest veí diu que és propietari d'aquesta finca i si algú vol fer una al·legació, té 20 dies per fer aquesta al·legació. És a dir, que és un procediment molt garantista, però que no serveix per inscriure aquesta propietat al registre, sinó que el que serveix és fonamentalment perquè si arriben les expropiacions, que jo suposo que arribaran, o les companyies de assegurances volen saber que hi havia a la finca, amb aquests documents tindran l'acreditació que no podem tenir perquè ha quedat coberta la lava casa seva. Perquè, clar, suposo que bona part d'aquestes cases que han desaparegut, i segons algunes informacions, eren d'autoconstrucció. I el dubte que sempre plana és si realment va ser construïdes amb les autoritzacions i els permisos municipals corresponents, perquè es fa dubtós que poguessin fer en una zona tan susceptible de patir l'erupció del volcà. Bueno, efectivament, el que va ser clar, que l'erupció del volcà ha sortit però no ha sortit, ara pot sortir per un altre lloc, sinó aquesta illa és volcànica. Les Illes Canàries són volcàniques. En qualsevol moment, a qualsevol lloc de les Illes Canàries pot sortir un volcà. I que ha sortit però no ha sortit, no? I tot el risc és a tota l'illa i a totes les Illes Canàries, el que passa és que excepcional, aquí la darrera erupció va ser l'any 71, i per tant, construir o no construir a un lloc que perquè pugui haver-hi després una erupció volcànica, més que això, és una illa on, com deia al començament, la gent viu d'una manera molt tradicional, i té un terreny i comença a fer primer una caseta per les eines, després aquesta caseta li fa una habitació per dinar, per quan va a la finca, i després ja fa un bany, i quan té nadones ha fet una casa. I això no demana llicència, els ajuntaments sempre han estat tolerants, perquè tampoc l'economia permet massa luxes, són habitatges modests, però que és l'habitatge de les persones que ens trobem en aquesta situació. Nosaltres el que fem a l'acte és declarar que existeix la construcció i també demanem informe als tècnics de l'Ajuntament per veure si era legal, no era legal, i podem fer l'acte dient que hi ha una construcció i que no era legal. Després l'Ajuntament o l'administració ja dirà si indemnitza, compensa o què fa, quins criteris té. Nosaltres el que fem és constatar una realitat. I amb això tenen ja un document i poden acreditar la seva propietat i el que hi havia a la finca. I això emocionalment també és molt important. Jo vam començar ahir
a parlar amb la gent, han vingut consultes, ara mateix aquesta cultura de Tartacorte, que no tenim el Col·legi de Catalunya assignada a la nostra notaria, i la gent ve amb molta dignitat, perquè si jo fos al seu lloc estaria, no sé com estaria, perquè em perdiu tot, amb molta dignitat i amb la esperança de que el que farem els notaris ells podran tenir un inici de recomençament de vida, perquè han estat de xoc. Això és el que, per acabar, li volia preguntar, senyor Marín. Com s'enfronta vostè a aquests testimonis esgarrifosos, dramàtics i altament colpidors? Sí, nosaltres, afortunadament, estem acostumats a tractar les persones després de la mort d'un familiar, en situacions, diguéssim, de límits, i més o menys tenim una empatia i ja sabem el que podem dir, el que no podem dir i el que convé. Tenim aquesta experiència, el que passa és que no ens havíem enfrontat mai a una situació com aquesta, massiva, d'un territori, que no hi ha víctimes personals, sinó que hi ha danys materials, però que és la pèrdua de la vida, del mitjà de vida, dels records, tot han perdut tot. Però quan li deia abans, venen amb molta dignitat, sense cap dramatisme escènic, que compten la seva vivència. I jo tinc la sort que l'Ajuntament ens ha donat tots els mitjans que han calgut, tenim un local magnífic i una persona al costat, i jo tinc una regidora que és psicòloga, amb la qual encara tinc més sort, perquè ella també tracta la gent quan entra, la que el recep, em presenta, i diguéssim que ha estat molt bé preparat. Nosaltres tenim un centre tecnològic que per a seu a Sant Cugat, precisament, i el nostre centre tecnològic ha fet tota una instal·lació informàtica impressionant, i amb això dona la sensació d'ells, sobretot, que estan acompanyats. És el que volem sempre tractar, és que el ciutadà tingui la seguretat de que estem amb ells, i en aquest cas, el primer que els diem, no pateixi, que estarem el temps que calgui, fins que el seu problema estigui resolt. I amb això ja ens dones una força i una esperança que en el moment abans d'entrar venen absolutament sense esperança. Sí, sense ànims, sense ànims. Com autòmates, per veure que els diem i que perquè no es creuen que nosaltres podem aconseguir el que no tenen. Però no, és que no tinc res, no tinc cap paper, no tinc res. No pateixi. Nosaltres li buscarem, nosaltres li farem aquest document i de forma totalment gratuïta, per suposat. Aquesta és la iniciativa, doncs, dels notaris, el degà del Col·legi de Notaris de Catalunya en directe en aquest programa des de l'Ella de la Palma, una iniciativa per donar-los un xic d'esperança a aquelles persones que ho han perdut tot i regularitzar una situació en la qual, sense documentació, difícilment podríem fer res, ni tan sols demanar, en el supòsit que així ho tinguin ja contractat, el que els correspondria per la via de l'assegurança. Senyor Marín, gràcies per ser en directe en aquest programa, per la seva aportació. Enhorabona per aquesta iniciativa i molta sort. Bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Aquí, amb Josep Cuní. Amb Josep Cuní.